Rebeu l'Esperit Sant. Com a fruit granat de la Pasqua, Jesús comunicà l'Esperit Sant als seus apòstols. Ho hem escoltat, germans i germanes estimats, en l'Evangeli. I aquest do de l'Esperit es feu esponerós sobre la primera comunitat cristiana aplegada entorn de Maria el dia de la Pentecosta, tal com hem llegit a la primera lectura. Després, els apòstols confiaren als seus successors l'encàrrec de comunicar l'Esperit Sant als batejats. I l'Església ho continua fent així fins als nostres dies. Avui rebran aquest do a través del meu ministeri, que exerceixo per delegació del senyor bisbe de Sant Feliu de Llobregat, un bon nombre de joves, escolans i antics escolans, que voluntàriament i amb decisió volen acollir l'Esperit en la seva vida per tal que els ajudi en el seu camí d'amics i de deixebles de Jesús. L'espai d'una homilia no és suficient per fer una catequesi sobre aquest sagrament, però us invito a fixar-vos en la manera com l'Església comunica el do de l'Esperit en la confirmació. Ho fa amb la pregària, amb la imposició de les mans i amb la unció del Sant Crisma. Aturem-nos molt breument en cadascun d'aquests tres elements. Primer de tot, la pregària. No estem fent un acte de màgia, ni disposem d'un poder que condicioni la voluntat de Déu. Al contrari, molt humilment, demanem al Pare del cel que per la gràcia de la creu de Jesucrist faci davallar l'Esperit sobre aquests joves. Amb aquesta pregària, a més, demanem que els confirmats acullin el do de l'Esperit amb cor obert i siguin conseqüents en el viure. El segon element és la imposició de mans del qui presideix i dels concelebrants. És un gest que ve de la Sagrada Escriptura i que en l'Església significa la invocació de l'Esperit sobre una persona i també sobre el pa i el vi eucarístics perquè siguin consagrats. El tercer element és la unció amb el crisma. El crisma és un oli sobre el qual, prèviament, el bisbe ha pregat, demanant que Déu hi infongui la força de l'Esperit Sant per tal de santificar els qui en seran ungits. Potser ja ho heu remarcat, aquest oli s'anomena crisma, una paraula que ens evoca la paraula Crist. Sí, Crist, que és el títol per excel·lència de Jesús, vol dir ungit, ungit per l'Esperit. I per això l'oli que fa visible la unció espiritual s'anomena crisma, i els qui en són ungits s'identifiquen més plenament amb Jesucrist, amb el qual havien començat a configurar-se en el baptisme. Vosaltres, que ara rebreu el do de l'Esperit Sant davant d'aquest altar que us porta tants records de la vostra vida a l'escolania, sereu, doncs, ungits al front amb el crisma. Aquesta unció externa significa la unció que l'Esperit fa del vostre interior, de tota la vostra persona. Per comparar aquesta unció amb una realitat de la vida de cada dia, podem pensar
en un ungüent que, aplicat a la pell, la protegeix i penetra pels poros per alleujar i guarir l'interior del cos. L'acció de l'Esperit en vosaltres tindrà per finalitat protegir-vos i enfortir-vos perquè visqueu com a cristians, deixebles de Jesús. I a més, a mida que us hi aneu obrint, l'Esperit farà més fervent la vostra pregària i transformarà el més íntim de la vostra persona per identificar-la amb Jesús, amb el seu estil de vida, amb els seus valors, amb els seus sentiments filials envers el Pare del cel i fraterns envers tota la humanitat. I encara una altra consideració sobre el crisma. És un oli perfumat. Amb això se significa que haureu d'escampar la bona olor del Crist, és a dir, que amb la vostra vida i amb el vostre tracte haureu de ser testimonis de Jesús en tots els ambients on us moveu. De vegades, potser la vergonya us podria fer desdir de manifestar-vos com a creients i seguidors de Jesús, però l'Esperit Sant que ara rebreu us en donarà la força. Tingueu sempre el desig de fer conèixer als vostres amics i a tothom la persona de Jesús que vosaltres heu descobert. Sereu ungits d'un a un, però la unció us agermana, us incorpora més profundament a la comunitat cristiana que és l'Església i, per tant, us fa estrènyer els llaços d'unió en l'amor fratern amb tots els altres batejats. Aporteu-hi la vitalitat de la vostra joventut, la generositat del vostre servei, fent com Jesús, que no va venir a ser servit, sinó a servir. Germans i germanes, avui s'esdevé, doncs, una nova Pentecosta per als qui seran confirmats i per als altres que ja ho som, i demanem en la pregària que l'Esperit renovi en el nostre interior el do que hi va infondre quan rebérem el sacrament de la confirmació. Vosaltres, que us disposeu a rebre aquest sacrament, convé que abans, davant meu i de l'Església aquí reunida, renoveu la vostra professió de fe i la decisió de renunciar a tot allò que allunya de seguir Jesucrist.